Doncs veurem què passarà amb la comissaria de Via Laietana. De moment, aquesta setmana, el govern municipal de Barcelona, integrat per comuns i socialistes, com dèiem, ha avalat el trasllat de la prefectura de la policia de la Via Laietana i la transformació de l'edifici en un espai de memòria històrica. La Comissió de Drets Socials, Cultura i Esports ha aprovat una moció d'Esquerra Republicana amb el suport dels dos grups del govern i també de Junts per Catalunya. A veure, per la gent gran, sobretot per tots els que van tenir la mala fortuna de ser detinguts, la comissaria de Via Laietana, el número 43, és una font de mals records, de tortures, de violació sistemàtica, de pèrdua de tots els drets humans. Avui ens acompanya en Carles Vallejo, que és president de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics del Franquisme. Bona tarda. Bona tarda. Vostè va estar detingut a la comissaria de Via Laietana. Després ens explica com va ser aquesta experiència i també ens acompanya en Pep Cruanyes, portaveu de la Comissió de la Dignitat. Jo deia ara, senyor Vallejo, que per la gent més jove els hauríem de situar una mica, no? Què va representar durant el franquisme la comissaria de Via Laietana? Vostè qui va ser detingut? Bé, per nosaltres era la casa dels horrors, l'equivalent als locals o les seus policials de la Gestapo, per exemple, a Lyon, on hi havia el famós Klaus Barbie, que torturaven els resistents. Doncs, bueno, a la Via Laietana ens torturàvem els resistents. No va ser mala fortuna, va ser conseqüència de que ens enfrontàvem al franquisme, perquè si haguessin seguit la vida sense lluitar contra el règim, doncs igual no ens haguessin portat a la Via Laietana. A vostè per què el van portar? Per què el van detenir? Pues simplement per ser un dirigent sindical a la SEAT, a la fàbrica SEAT. Sota les dictadures, el feixisme, cap sindicat és legal, tot està prohibit, i per enfrontar-nos a les reivindicacions laborals era ja un motiu de ser sospitós i ser un perillós, diguem, activista contra el franquisme. I per organitzar un sindicat, en aquest cas Comissions Obreres, clandestinament, perquè tot era clandestí, pues, em van detenir a mi i a tants altres, de centenars i milers d'homes i dones durant els 40 anys de la dictadura. Com va ser aquell dia de la detenció? Perquè vostè quina edat tenia? Pues 20 anys. 20 anys. 20 anys. Estava organitzant el sindicat, sí, de forma clandestina, clar, efectivament. Clar. I per delacions o per sospites de la direcció de personal, que estaven íntimament lligades amb la direcció de policia política social, pues, quan anava a treballar em van esperar sota de casa al Poblenou. Sí. I, bueno, pues, i el van acompanyar, el van portar fins a la... No, apretar a córrer, van caure i em van acusar d'agressió, quan va ser ells que van caure i es fer mal, perquè em perseguien. I ja comença la història de les detencions de la policia política social. El moment de detenir-te i el cotxe. Entre que vas del cotxe a la Via Laietana ja et comencen a tota mena d'agressions, insults, atemorir-te, patades, emmanillat, ja comença la preparació. Del que vindrà després. Del que vindrà després. I quan arriba vostè a la comissaria i allà què passa? Pues ràpidament et porten a les cel·les, que era una mena de sòtanos a sota a la planta baixa, bueno, soterrani, que encara existeix, i allà quedes completament aïllat. O sigui, estàs sol a les fosques i comences a perdre el sentit de les hores, dels dies, perquè no tens cap contacte amb l'exterior, que és el procés previ a començar els interrogatoris. Llavors ja comença la corrua de pujar-te al primer pis, i allà hi havia les sales per interrogatoris, que són, doncs, primer el bo i el dolent, i després, doncs, les rodes de policies joves, el que et feien una roda, com us anava a donar-te patada, tirar-te per terra, emmanillat, bueno, tota mena de humiliacions i vexacions físiques i psíquiques. O sigui, tot era el mateix paquet. I vostè què responia, després de tanta tortura? Bueno, el problema meu i d'altres és que no teníem el límit que s'havia marcat el propi sistema franquista d'habeas corpus de 72 hores. Perquè no teníem prou amb el propi sistema feixista franquista, i hi havia moments que necessitaven crear o aprovar estats d'excepció. I a mi em va caure la desgràcia d'estar en un estat d'excepció pel procés de Burgos dels condemnats a mort. I llavors no hi havia límit de temps a la comissaria. Per tant, el més terrible és pensar
que podien fer el que volguessin amb tu el temps que volguessin. Això per mi va ser la pitjor de les tortures. Com ho van viure els seus pares? Fatal, perquè no tenien cap comunicació. No sabien res del seu fill? Al final sí ho van saber, perquè sí. Va córrer pels veïns. Era un barri popular, el Poblenou, i tots d'un barri de perdedors, de la guerra, republicans, i ràpidament els veïns, la veïna, van veure i van avisar la família. I es van mobilitzar, doncs, anant al Col·legi d'Advocats, anant al Bisbat, vull dir, el que feien totes les famílies per tenir una mica de recolzament social amb aquesta situació tan dura, no? I després, el més terrible és que els hi van arribar la meva roba amb sang. I això els va aterroritzar i va ser... Clar, perquè van pensar, clar, si la roba arriba amb sang, senyal que hi ha hagut tortura i violència. Va ser molt dur, i no és el meu cas, sinó són de milers de persones que als anys 40 i 50 encara va ser molt pitjor, perquè molts no sortien en vida dels interrogatoris. Sortir de la Via Laietana i anar a la presó era un alliberament. Són paraules seves? Sí, meves i d'altres... De molta gent. D'altres companys i companyes que han patit la tortura a la Via Laietana. Perquè com a mínim sabies que s'acabava aquella malson. Venia una altra, però en aquells moments era una sensació d'alliberament. Això et dona la paradoxa del que significa, o sigui, preferir la manca de llibertat en una situació de tortura de la policia a la Via Laietana. Pep Cruanyes, com a portaveu de la Comissió de la Dignitat, aquesta proposta de traslladar la comissaria de Via Laietana i reconvertir l'edifici en un centre de memòria de la lluita antifranquista, això es tractaria de reparació, de justícia social, d'una qüestió que feia temps que s'havia de debatre i que fins ara no... Sí, això s'ha plantejat diverses vegades. Nosaltres, per exemple, l'any 2005 ho vam plantejar. I en aquell moment, doncs, hi va haver la resposta que no, i com ara també hi ha hagut, hi va haver la resposta del sindicat de policia, que es van dir que se sentien al·ludits, i ens vam quedar bastant parats, no? Aquest és un centre, és un edifici històric, és un edifici que ha passat una sèrie de fets durant... En temps de la República, per exemple, aquest edifici també va ser el centre on es va dirigir companys amb l'Escofet, que era el cap de policia de la Generalitat, va dirigir, diguem, la resistència del 19 de juliol del 36. Aquí, doncs, va ser on va venir el general Aranguren i el coronel Escobar amb la Guàrdia Civil, que es van posar les ordres de la Generalitat i que es va aconseguir, doncs, aixafar el feixisme, per exemple. Sí. És un edifici històric amb molts elements. Per tant, per nosaltres, hauria de ser declarat un bé cultural d'interès històric i evidentment, dedicar-lo a explicar això, perquè és ben bé una reparació i, a més, és una qüestió de la memòria de saber què va representar la dictadura. Ara, quan explicaves això, per exemple, en el Consell de Guerra de Burgos, va ser un moment que es va detenir a moltíssima gent. Per exemple, la meva dona, Pilar Rebaque, era un estudiant que es va manifestar, com molta gent es manifestava, doncs, clar, tot era prohibit, i la va detenir i va anar a parar a la Model. O, per exemple, els intel·lectuals que s'havien reunit a Montserrat van passar per Via Laietana, i en Jordi Carbonell, pel fet de voler declarar en català, li van fer unes tortures tremendes. Li van fer la cigonya, li van fer tot el calló, i, a més, el van portar a la presó i el van posar en observació psiquiàtrica. Què és la cigonya? La cigonya, tu ho explicaràs més. Les manilles per sota de les cames, i evidentment així no aguantes. I et posen així i si caus et donen patades, i bé, és això la cigonya. D'acord, segueixi, senyor Cruanyes. No, i llavors, per exemple, així veiem, diguem, el que representava, perquè ara avui molta gent no s'ho pot imaginar. Això, una estudiant que es manifestava va ser detinguda i va ser portada allà i a la presó de dones, i després en Carbonell, la majoria d'intel·lectuals de Montserrat només els hi van prendre, diguem, l'afiliació i van fer una declaració, però ell, el voler declarar en català, doncs va ser objecte per aquest sol fet de tortures tremendes, no? I això és una mostra, diguem, del que passava allà. Qualsevol persona, per voler-se manifestar, per, no sé, llançar propaganda contra el règim, per qualsevol cosa... Universitaris, doncs, catalanistes, comunistes... De tot, sí, de tot, tots els grups. Sindicalistes...
I això fins al darrer moment del franquisme, perquè l'any 70, l'any 75, per exemple, hi va haver una caiguda del Sant, que ja era el darrer moment del franquisme, i doncs encara es perseguia. I els últims afusellats? Sí. Hi havia, 75. Clar, tot això qui ho feia? Abans ho parlaves una mica, no? La Brigada Político-Social, que era la policia política, i després el Servei d'Informació, que també doncs, funcionaven allà, que era l'aparell purament polític. No? Ah, deixin-me que sentim també el que deia avui la portaveu en funcions del govern, la senyora Isabel Celà, en relació amb el trasllat de la comissaria de Vilayetana. Bueno, en relación a la policía nacional en Barcelona, la policía nacional se va a quedar en Barcelona, en la ciudad de Barcelona. Otra cosa es que, como decía el señor Colboni esta mañana, puedan localizar un mejor asentamiento para la policía, pero se va a quedar en la ciudad de Barcelona. Es queda a Barcelona, però un té la sensació, sentint a la senyora Celà, que obre la porta a aquest trasllat tal com s'està avalant des de l'Ajuntament de Sembla Barcelona. Sembla que sí. De tota manera, cal dir una cosa, en allà no sé què hi tenen, perquè aquell edifici està mig buit. L'edifici veritable de la Policia Nacional a Barcelona està a la Verneda, que en allà han construït un edifici immens i tenen totes les actuacions. Doncs, saben perfectament que és un símbol, sí. I aquí hi ha el problema. No n'hauria de ser cap, perquè és un símbol del franquisme, de la repressió, és un contrasímbol. Per tant, tothom hauria d'estar, el govern hauria d'estar content de dedicar aquest centre a un centre de memòria. Naturalment, la policia també hi té molt a dir sobre la possibilitat de canviar de lloc la comissaria de Via Laietana, i ara volem parlar amb l'inspector Alberto Negri, de la Confederació Espanyola de la Policia, que ja ens atén. Bona tarda. Buenas tardes. Bona tarda. Bé, sembla ser que tots els sindicats de policia estan en desacord amb aquest canvi d'ubicació de la comissaria de Via Laietana. ¿Por qué? Bueno, pues estamos en desacuerdo sobre todo porque creemos que se está politizando la cuestión, ¿no? Policía Nacional, que es la denominación actual que tenemos, sí. Ha tenido una evolución en los últimos 44 años, desde que acabó la dictadura, en la que hemos ido pasando, hemos ido evolucionando con la sociedad y a día de hoy, pues desde que se instauró la democracia, somos una policía que busca o persigue el interés de los ciudadanos, luchamos por el libre ejercicio de sus derechos y libertades fundamentales y garantizar la seguridad ciudadana, ¿no? Entendemos que toda esta cuestión pues, nos afecta negativamente en nuestra imagen, ¿no? Ahora estaba oyendo a los contertulios en el programa, sí. Y cualquier relación de esas cuestiones que comentan los contertulios que ocurrieron hace más de medio siglo, pues lógicamente consideramos que hacer o relacionar esas cuestiones con la Policía Nacional actual pues va en descrédito, ¿no? Ja que, com vostè ha fet referència al que ells havien comentat i els tenim aquí a la taula, no sé si el senyor Cruanyes o vostè mateix volen dialogar, poden dialogar, sí. Perquè veig que, a més, el senyor Negri se'l sent perfectament. Perdoni, vostè entén el català? Sí, d'acord, perfecte, gràcies. Hi ha un aforisme llatí, diguem, amb dret, sí. Que diu excusatio non petita, acusatio manifesta. Aquestes excuses no sé a què venen. Ningú, simplement el que s'ha demanat és que aquest edifici, que és un edifici històric on s'han declarat i on s'han practicat tortures, per aquest valor quedi com un museu, no s'ha dit res més. Sí, llavors, si vostè se sent al·ludit d'alguna manera, jo estic molt preocupat que vostè se senti al·ludit, que és que vostè pensa que té, diguem, el seu referent és la policia franquista, perquè si no, no s'hauria de sentir al·ludit. És com si critiqués amb un capellà, critiqués la Inquisició i se sentís al·ludit. Llavors diria, escolti, vostè què defensa, la Inquisició o què passa? Senyor Negri, perquè vostès veuen raons més polítiques que operatives, pel que vostè explicava abans, no? Sí, jo lo que tengo que incidir nuevamente es sí. Que desde los 44 años que acabó la dictadura no existe ninguna sentencia condenatoria de ningún funcionario policial por haber cometido ningún tipo de tortura en ese edificio policial. Esto yo considero que es muy importante, ¿no? Sobre todo teniendo en cuenta los últimos acontecimientos que han ocurrido y que yo creo que este tipo de cuestiones lo que hacen es incidir negativamente en nuestra imagen policial en los ciudadanos, en parte de los ciudadanos catalanes,
generando ese clima, centrando en las reclamaciones, en las manifestaciones, precisamente en este edificio policial, ¿no? También tengo que decir que ha habido muchas manifestaciones contrarias a esto que estoy manifestando, es decir, de apoyo a nuestro trabajo y con regalos, con jamones, con cestas, que han recibido allí los compañeros, señal de gratitud por nuestro trabajo realizado durante las últimas fechas. El senyor Vallejo i el senyor Cruanyes també volien respondre una mica a la seva intervenció. Senyor Negri. Dir-me que en cap moment hem passat amb la situació vostra actual quan reivindiquem l'espai de la memòria a la Via Laietana. Al contrari, jo crec que dignificaria la vostra presència si us separéssiu de la història d'aquest edifici. A Berlín, a Hongria, a tots els llocs on hi ha hagut dictadures, hi ha hagut espais de tortura, aquests espais els han deixat com a espais de memòria i han marxat la policia a altres edificis. Pensa que hi ha molts ciutadans no tan grans, perquè la generació meva, que ara tenim 60 i pico d'anys, vam patir aquesta tortura i aquesta repressió a mitjans dels 70. I encara la gent que passa per allà patim. O sigui que a nosaltres és un dolor passar per davant de la Via Laietana perquè ens ve al cap la tremenda dolor que va patir la gent per lluitar per aconseguir el que ara tenim, que és unes llibertats. Vull dir, que hauria de ser un orgull pensar que allò fos un espai de memòria perquè recordaria a la gent que van patir la repressió per lluitar per les llibertats i la democràcia. I jo us llenço una proposta. Per què no ens reunim? Jo, com a president de l'Associació dels Presos, estic disposat a reunir-me amb els sindicats policials i explicar això tranquil·lament, perquè no us sentiu culpables de que esteu a aquell edifici. La nostra proposta és dignificar l'espai i dignificar també la vostra tasca, la vostra feina. Què li sembla, senyor Negri, aquesta proposta? L'accepten? Nosotros no tenemos ningún problema en sentarnos a dialogar. En cualquier caso, la decisión no es nuestra, no es de la policía. La decisión es política, es del gobierno, ¿no? Que es el que va a decidir si continuamos allí o nos trasladan a otro edificio para realizar nuestras funciones. Yo lo que quiero incidir pues es en eso, en que no se mezcle estos temas con la policía actual. La policía actual vela por interés de los ciudadanos. La policía actual, no digo de la policía actual de ahora, ¿no? La policía de los últimos 40 años, de los últimos 40 y pico años, lo que hace es velar por ese interés y porque los ciudadanos, en este caso los ciudadanos catalanes, puedan salir y puedan realizar y ejercer sus derechos fundamentales y libertades públicas de una forma libre. Porque, què li semblen, per exemple, les raons històriques de violència, de tortura, de repressió, justament, que relacionen amb aquesta comissaria per la quantitat de persones que ho van viure en la pròpia pell durant el franquisme i postfranquisme, com a argument per dir, doncs, mira, és millor canviar la ubicació d'aquesta comissaria? Vuelvo a insistir, mire, yo no había nacido cuando sucedieron todos estos hechos. Yo siento mucho lo que le pasó a este señor que está comentando todo esto. Sí. Y yo entiendo que en esa época pues había policías que torturaban y policías que no torturaban, ¿no? No había una democracia como tenemos actualmente y no podían ser juzgados. Yo lo que le digo es que actualmente en esas dependencias policiales, desde hace más de 44 años, desde hace 44 años, no se ha cometido ningún delito contra ninguna persona. Por lo menos ningún funcionario policial ha sido condenado por tortura, ¿no? Y esto quiero que quede claro a los ciudadanos catalanes, ¿no? Que no estamos para torturar, que estamos para precisamente todo lo contrario, ¿no? Estamos para que los ciudadanos puedan ejercer sus libertades, sus derechos fundamentales de forma libre y garantizar su seguridad ciudadana, no solamente en España, sino también en Cataluña. Alberto, aquestes valoracions que vostè està explicant creu que són bastant compartides en el si del cos de la policia? Yo considero que sí. Estas manifestaciones que estoy haciendo, de cuál es nuestra función y con respecto a los años, a los 44 últimos ahí en Jefatura Superior de Policía, creo que es compartida por la mayoría de los compañeros, ¿no? Además, estos son hechos, ¿no? El hecho de que no haya habido ni una sola denuncia, no digo denuncia, ¿no? Sino ni una sola condena, ninguna condena por torturas durante estos últimos años en esas dependencias policiales, ¿no? Esto lo que hace es pues todavía más es un argumento de peso pues para entender que todo esto que ocurrió en el pasado pues ha visto superado y que la policía actual es una policía que lo que hace es precisamente velar
por los intereses y por los derechos fundamentales de los ciudadanos. De tota manera, de cara a la bona imatge de la policia, el fet de que es canviés d'ubicació la comissaria, no creu vostè que seria una mica com un edifici nou, un nou aire, i que no hi hauria aquesta referència? Ara el senyor Vallejo deia que jo quan passo per Via Laietana i veig la comissaria allà, és que ja em venen tots els records, perquè és inevitable ell que ha estat torturat allà, que això no passi, no? Aleshores, en el moment que això, si acaba passant, que encara no sabem com s'acabarà concretant aquest trasllat, si és que es concreta, però si es traslladés, no creu vostè que per moltes persones, aleshores, el passar per la comissaria, on s'ubiqués aquesta comissaria, aquests records ja no vindrien, no es farien presents? Bueno, pues ya le digo, le vuelvo a insistir que es una decisión política. Nosotros sí, cumpliremos lo que determine el gobierno y asumiremos la decisión que tome el gobierno, ¿no? Trabajaremos allí o trabajaremos en otro edificio. Lo que no queremos, y que vuelvo a insistir, es que se mezcle a la policía actual con esa represión a la que aluden estos contertulios que sufrieron hace casi medio siglo. Nosaltres, la veritat és que no tinc la sensació que en cap moment del que hem estat plantejant aquí, que estem plantejant merament una qüestió que s'ha debatut a l'Ajuntament de Barcelona i que la ministra portaveu en funcions ha fet unes declaracions, en cap moment hem relacionat la policia actual amb la policia del franquisme. Perdoni, senyor Cruanyes, també volia afegir encara alguna cosa. Sí, aviam, vostè ha tret un tema, és vostè qui l'ha tret. Ha dit que la policia actual no ha torturat mai ni ha sigut condemnada. Primer, hem de dir una cosa. La policia franquista no ha estat condemnada per tortures perquè el govern democràtic de l'estat espanyol ha impedit, en base a la llei d'amnistia, ha impedit que es fessin aquestes investigacions. I actualment ha de ser una jutgessa argentina que tingui una causa oberta contra els policies i els responsables d'aquestes tortures. Això en primer lloc. I després, la societat catalana recorda molt bé uns episodis on realment hi ha hagut tortures i ha sigut la policia democràtica. Per exemple, l'operació Garzón del 1992, van ser detingudes més de 40 persones i van ser objecte de tortura. I després he de dir una altra cosa. El Tribunal dels Drets Humans ha condemnat a l'estat espanyol perquè, havent-hi evidències de tortures amb detinguts, no, els tribunals no han fet investigació. Per tant, sí que hi és. I, si en cas, el que hi ha hagut és una actitud de la justícia espanyola en voler, en aquest sentit, no investigar quan els presos deien tortures. I li diré una cosa més recent. Jo he estat parlant amb advocats de les persones que van ser detingudes a Sabadell ara al setembre. Doncs aquestes quatre persones han sigut objecte de mals tractes. I per tant, escolti, això és molt greu. Això és molt greu. Per tant, no ho negui, perquè és una evidència, jo li dic com a advocat, i ho dic en aquest sentit per testimonis de persones que han patit aquestes tortures. Senyor Negri? Sí, gracias a Dios vivimos en un estado democrático y de derecho, y que para eso están los jueces y fiscales, ¿no? Para determinar si han existido torturas, ¿no? Y gracias a que estamos en un país democrático, cualquier ciudadano, en el caso de que considere que ha sido sometido a torturas, puede denunciar estos hechos y puede iniciar o puede dar lugar a una apertura de un procedimiento judicial en el que un juez, que es la persona que tiene que determinar si efectivamente han existido torturas o no, lo va a establecer. Y vuelvo a incidir y vuelvo a insistir que en esa sede concreta de Vía Laietana 43, donde tenemos la Jefatura Superior de Policía, no ha existido ninguna sentencia condenatoria contra ningún compañero en los últimos 44 años. No, de tota manera, aviam, jo hagués preferit que vostè, davant del que li he exposat jo, hagués dit que vostè, doncs, ho sentia molt i que, per tant, mirarien de fer que no passi. Perquè en una societat democràtica, el fet no és que hi hagi jutges que puguin investigar això, sinó que passi. Només el fet de que passi, que la policia actual passi en fets d'aquests i que després no s'investiguin, doncs és una situació que ens porta més al franquisme que no ara. Bé, senyor Negri, no sé si vol afegir encara alguna cosa més. Este último no lo he entendido. No, dic que el fet que ja es passi aquest fet ja és una cosa greu i que haurien d'estar preocupats els sindicats de policia perquè això passi. I que hi hagi, i el fet de que hi hagi en aquest sentit aquest fet és el que no, és inacceptable que passi. Però, a més, també és inacceptable que els tribunals
ni investiguin aquestes causes de tortura. Que això seria responsabilitat de la policia. O sigui, la policia és la primera que ha de garantir que aquella persona que està detinguda és ben tractada. Per tant, els serveis interns de la policia haurien d'actuar investigant això, no només els jutges. No sé si ara... Y ahora lo he entendido mejor. Sí, yo estoy completamente en contra, ¿no? Vamos a ver, en la policía nosotros estamos bajo el control jurisdiccional, bajo el control fiscal y luego además tenemos un control interno, ¿no? Que es la unidad de asuntos internos y luego la unidad de régimen disciplinario, ¿no? Tenemos ese triple control y los funcionarios policiales, lo que la mayoría, la casi totalidad de los funcionarios policiales, realizan su trabajo conforme a derecho. Los que no lo realizan, pues es que se les aplica ese régimen disciplinario o actúa asuntos internos, que para eso lo tenemos, ¿no? Y el órgano jurisdiccional es el único que puede determinar que la policía no ha realizado sus funciones dentro de la legalidad y además no solamente lo va a decir, sino que va a condenar a aquellos funcionarios policiales que lo hagan, ¿no? Ya, déjame preguntarle también, desde el sindicato policial Jupol, ¿creen que se les está utilizando como moneda de cambio electoral? ¿Qué piensan desde la Confederación de Policía? No entiendo la pregunta. Sí, que ¿hasta qué punto a ustedes, con toda esta polémica sobre el traslado de la comisaría de Villa Layetana, se les está utilizando como moneda de cambio electoral, de unos partidos, de los otros? Cuando se habla del tema del traslado de la comisaría, lo utilizan lo plantean unos determinados partidos. ¿Hasta qué punto desde el cuerpo de la policía eso se vive desde un punto de interés electoral? Nosotros, yo creo que en esta cuestión en concreto, en otras cuestiones diferimos, ¿no? Las organizaciones sindicales, policiales, pero aquí yo creo que estamos todos... Están de acuerdo, van a una. Estamos de acuerdo, ¿no? Sí. Estamos de acuerdo, ¿no? Consideramos que han pasado muchos años, consideramos que es casi medio siglo lo que ha pasado y que, bueno, pues que estamos a disposición del Ministerio, del Gobierno, para trabajar donde nos indiquen, ¿no? Pero lo que no queremos es que se utilice esto políticamente para generar, pues, un sentimiento contrario a lo que son el ejercicio de el cuerpo de la nuestra policía. Función. Déjeme preguntarle también, ya para terminar, ¿se les ha preguntado su opinión? ¿Qué pensaban ustedes acerca del traslado? No se nos ha preguntado porque, bueno, pues en otras ocasiones, en otros lugares de España, pues se nos ha podido trasladar de una dependencia a otra, pues son cuestiones que son criterios políticos, ¿no? Es al final el político el que va a decidir, el gobierno el que va a determinar dónde prestamos nuestras funciones, si en una sede o en otra. Alberto Negri, de la Confederació Espanyola de Policia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es Mou i també exposar el seu punt de vista en relació a aquesta qüestió delicada, que és el trasllat de la comissaria de la Via Laietana, que, com hem vist avui aquí al programa, genera tant debat i opinions tan contraposades. Gràcies, fins la propera. Pues muchas gracias por darnos la oportunidad de dar nuestra opinión. I tant que sí, moltes gràcies. Bé, doncs no sé si encara volien afegir alguna cosa més per tancar aquest debat en relació amb tot el que s'ha dit i també vosaltres a la taula. El fet només és un. És un fet, és un lloc històric, és un lloc d'una tremenda història del país i que, per tant, ha de ser un espai de memòria i punt. I les altres qüestions són qüestions que hi són, però bé. Molt breument, senyor Vallejo, que tenim la trucada a punt i he d'anar-hi. Diu que han passat molts anys, però la meva ferida i el trauma de tots els que vam passar per allà encara el portem a sobre. Per tant, no són tants anys i si volem fer cultura democràtica, allò ha de ser un espai de memòria del que va ser de la tortura durant el franquisme. Moltes gràcies a tots dos també per acompanyar-nos avui al programa. I ho deia...